amb la col·laboració de la Laia Álvarez, que bailarà un mix de bachata i salsa i un fort aplaudiment. ¿Bailas? Llegó y... Espectacular. Tot seguit visualitzarem un vídeo titulat El dentista, que ha estat editat per en Carles Tarragó. Endavant amb el vídeo. I ves al dentista un cop l'any. Va! Ja veuràs que ho agrairàs. Cuidar-se és molt important. Ja pots fer un programa de ràdio diari. O ser una jove promesa amb talent culinari. Pots viure cada dia envoltat de fogons o guanyar-te la vida fent cançons. Que hi ha una cosa igual per tothom i si no la compleixes no vas enlloc. Ves al dentista, cuida't la boca o et quedes fora de joc. Un cop l'any, repara el dany. Ves al dentista que no n'hi ha per tant. Cuida't la boca, fes-te un regal. És molt important. Un cop l'any, repara el dany. Que el teu somriure torni a brillar. No perdis la pista, ves al dentista i tingues la boca com cal. No siguis cap cigrany. I ves al dentista un cop l'any. Va! Ja veuràs que ho agrairàs. Cuidar-se és molt important. Un cop l'any, repara el dany. Ves al dentista que no n'hi ha per tant. Cuida't la boca, fes-te un regal. És molt important. Un cop l'any, repara el dany. Que el teu somriure torni a brillar. Cuida't la boca, fes-te un regal. Ves al dentista un cop l'any. Tres. Hacer cosas. Hacer lo que os toque.
quart que amb aquest ball s'acomiadaran de tots nosaltres. Un fort aplaudiment, sisplau. Marta Perchats han realitzat un videoclip titulat Vull treure'm el graduat. Estiguem atents a les imatges. Marta, esa es la intención. Vale, pon la canción. Tú haz lo que sepas. Tú, ¿qué cantemos? Quan vaig entrar aquí jo no coneixia ningú. Mica en mica vaig començar a fer amics. Ningú sabia res de mi i encara ens queden uns anys. Tu no saps el que deien els profes de mi. Vull treure'm el graduat. Está muy claro ya. Mira que m'ho havien dit vegades, no siguis tonto i estudia més. Però jo no feia cas, només m'ho passava bé. Massa de signatures no podia més. Va,
graduat! Moltes gràcies. Jo he vist quins bons actors tenim a l'Espinera i quines ganes tenen de treure's el graduat. El hip-hop és un moviment artístic nascut als anys 70 a les comunitats afroamericanes de Nova York. El seu estil de ball es renova constantment i passa de generació en generació. Tot seguint donem pas al grup de 4 alumnes de primer d'ESO, Malika, Jessica, Alba i Gabriela, que ens realitzaran un ball modern de hip-hop. Endavant, l'actuació Hip-Hop Paulina. No hay tiempo para perder, de la disco para hotel, mamá la que anda a ver, baile todo el ascensor, te deja pasar como el sol, no un tiempo solo, llámalo esto ahora, estoy muy borracho y no puedo más, y no puedo más, estoy muy borracho y no puedo más, y no puedo más. Moltes gràcies, noies. Felicitats per la vostra actuació. El piano, l'instrument de corda percorrida que abraça un munt de sonoritats, de textures, d'harmonies, de colors. Tots ells alhora diferents i tots alhora iguals. Ara tindrem la sort de gaudir d'una actuació musical de la mà de Marc Puig, el piano que ens interpreta la cançó You Let Me Walk Alone. Un fort aplaudiment per a Marc Puig, sisplau.
per tu, i la Gabriela Meroia, que ens farà uns quants elements de gimnàstica rítmica. Un fort aplaudiment per tots ells. Enhorabona. Ara fem una pausa en treballs per premiar l'equip de més i millor assumpte per resoldre els reptes de la gincana. Per entregar els premis, puja a l'escenari l'Ivan Bell. Sí. Bé, una mica abans de donar les gràcies a tothom, participar a la Gincama és el primer que he volgut treure el tema dels tallers i bueno, suposo que hi ha hagut errors, es perdoneu, però bé, felicitar pocs errors. I dels 30 grups que han participat, els guanyadors han estat els de tercer B, l'Àlio, el Saigo, el Kevin, l'Ivan i l'Àlex. Podeu pujar, Enhorabona als campions. I ara donem pas a l'última actuació, la de l'Andrea i l'Ariadna de segon d'ESO, que ens realitzaran un ball. Endavant amb el ball i un fort aplaudiment. Criminal, tu estilo, tu flow, baby, muy criminal. Criminal,
Hem arribat a un moment molt especial en aquesta celebració de final de curs. És el moment en què acomiadem la promoció d'alumnes de quart d'ESO. Companys i companyes de quart, no només tanqueu una etapa de l'ESO, molts de vosaltres ja compartiu vincles i amistats abans de l'escola primària. Avui ens diem un fins aviat. Alguns de vosaltres marxareu a diferents instituts, però volem que no oblideu mai el vostre pas per l'Institut Pineda de Mar. A continuació, volem que recordeu alguns dels moments especials des de primer d'ESO fins aquí. I turn the music up, I got my records on. I shut the world outside until the lights come on. Maybe the streets are alive, maybe the trees are gone. I feel my heart stop beating to my favorite song. And all the kids they dance, all the kids all night until Monday morning feels another life. I turn the music up, I'm on the other side, and heaven is inside.
als alumnes de tercer i en Carles que han fet aquest supermuntatge. I ara, perquè tots aquells que marxeu tingueu un record de la vostra estada per l'IMS Pineda, us farem entrega d'un àlbum de fotos i el birret de graduació oficial de quart d'ESO. Pugeu a l'escenari els dos tutors de quart d'ESO, Eva Rubio i David Ondoño. Un aplaudiment per ells, per la seva dedicació, entrega i paciència. Que pugin a l'escenari José, Diego i Bader. Juanito, Maxi i Bacusa. Zoe, Susana y Carla. Paramos el vídeo, me la envías por el vídeo y me la envías por correo, la tiene Ariana en el correo. Esa nos interesa. Bianca, Kevin, Sergi y Abel. Eric y Joan. Neus, Paula, Janina, Fara, Lorena y Lucía. Unai, Marc, Gerard, Aaron, Julio y Marcos. Alima, Jenny y Andrea. Lumna, Iker,
Karin, Eric i Àlex. Laura, Marina, Elsa i Laia. Hola, bon dia a tothom. Perdoneu per la veu, vale? Hola, bon dia a tothom. Sabem que tots vosaltres volíeu que arribés aquest dia, però en el nostre cas no. Portem molts anys junts i això és com la nostra segona casa. Encara ens en recordem de temps enrere, quan va començar la secundària. Era un sentiment de por juntament amb nervis, però també hi havia molta alegria ja que començàvem una nova etapa. Al llarg d'aquests anys ens hem anat formant com a persones i hem anat madurant. Gràcies a totes les persones que han fet tot això possible. Tant alumnes com els professors i sobretot els nostres tutors que han passat per les nostres vides i ens han fet arribar tan lluny. Companys que ens hem la nostra Tita Stoll. A veure, Xavi Luque, gràcies pels teus trucs de matemàtic. Gràcies, Conchi, per sempre treure'ns un somriure i per ser tan perseverant, sempre seràs la nostra iaia Lleller. Jenny, tot i que no hem passat molt de temps junts, les teves classes han estat de les més divertides. Et trobarem molt a faltar a tu i als teus bocarós. Tomàs, merci per compartir amb nosaltres les teves experiències de vida i per tot el que ens has aguantat i tots els prou que ens has hagut de dir. I bé, encara que no hem compartit molts moments amb tu, gràcies per ajudar-nos en tot moment, que necessitem la teva ajuda en els nostres treballs. Ricard, gràcies per aguantar-nos en les teves classes de llatí i donar-nos tantes oportunitats. I no t'oblides, Carpe Diem. Ivan, gràcies per ser una persona tan sincera i fer-nos saber com és la vida en realitat i aguantar-nos 4 anys. I mai oblidarem les teves classes de jazz dance. Sandra, gràcies per ser la nostra... Ha estat un plaer compartir amb vosaltres i sempre estareu una miqueta dintre la nostra ment. Només desitjar un gran camí per unes grans persones que he tingut al costat. Ens veiem. I ara és el moment del record que tindreu per molt de temps. Heu d'esperar que es posin els fotògrafs i farem algunes fotos de comiat.